El sistema Segarra-Garrigues és el projecte hidràulic més important que s'està realitzant a Catalunya. Gràcies a la seva construcció, 70.000 noves hectàrees de les comarques de l'Urgell, el Pla d'Urgell, la Segarra, la Noguera, les Garrigues i el Segrià podran accedir al reg, permetent així cicles més rendibles i la introducció de nous cultius que redundaran en un major benefici econòmic i social pel territori. El transport d'aigua s'efectua mitjançant el canal Segarra-Garrigues, que s'inicia a la presa de Rialp i recorre 85 quilòmetres fins a l'embassament d'Albagés. Des del 2003 i durant un període de 30 anys un cop finalitzades les obres, Aigües del Segarra-Garrigues és l'empresa adjudicatària que construeix i gestiona la xarxa primària i secundària de reg. L'empresa s'ha marcat la missió de proporcionar el millor servei tant per als regants com per a l'agricultura. Actualment, Aigües del Segarra-Garrigues està formada per les següents societats. Entre les seves tasques principals s'hi troben les obres de concentració parcel·lària, que inclouen totes aquelles actuacions necessàries per assolir una distribució de finques més racional i que possibilita optimitzar els sistemes de reg de les mateixes. Els projectes constructius i les obres de reg. Des d'Aigües del Segarra-Garrigues es projecten i es duen a terme totes aquelles actuacions necessàries per tal de fer arribar l'aigua des del canal o el riu Segre fins les finques de la zona regable. Explotació i manteniment de la xarxa de distribució. Aigües del Segarra-Garrigues dissenya i gestiona la disponibilitat i cabals de les basses i de les canonades, així com la distribució de l'aigua fins a les finques dels regants. Per fer-ho, compta amb un important desplegament de personal qualificat que treballa sobre el terreny i que s'encarrega de les tasques de gestió, manteniment i reparació de les infraestructures. Paral·lelament, també disposa de l'última tecnologia comandada per un centre de control que permet supervisar l'estat de tota la infraestructura i el servei en temps real, realitzar tota mena d'operacions de forma telemàtica, així com subministrar dades mòbils als usuaris. Compromís amb els regants. Aigües del Segarra-Garrigues assessora els regants en el seu trànsit del conreu de secà al regadiu, tant en els aspectes tècnics com financers. Un clar exemple d'aquest vessant divulgador són les finques demostratives, on s'investiguen nous conreus i procediments, les conclusions dels quals són posats a disposició de tots els agricultors. Medi ambient i patrimoni. Tot aquest conjunt d'actuacions d'Aigües del Segarra-Garrigues es compatibilitzen amb la protecció mediambiental de les directives Natura 2000 i de les zones d'especial protecció per a les aus. De la mateixa manera, també es realitzen una sèrie d'actuacions compensatòries. D'altra banda, en totes les intervencions que realitzen sobre el territori s'apliquen procediments que asseguren la preservació del patrimoni cultural i arqueològic. Beneficis tangibles. Gràcies a aquest conjunt d'infraestructures, a dia d'avui, un bon nombre de finques han pogut accedir al reg, possibilitant així la transformació dels seus cultius de secà a regadiu. Un canvi que pot arribar a multiplicar entre 3 i 10 vegades la seva producció, generant importants beneficis pel conjunt del territori, tant de forma directa com indirecta. Un estudi presentat al Col·legi d'Economistes de Catalunya sosté que el sistema Segarra-Garrigues pot fer augmentar la producció agrícola catalana prop d'un 25% i generar fins a 21.000 nous llocs de treball.
A Aigües del Segarra-Garrigues mirem cap al futur, investigant i desenvolupant sistemes d'optimització del reg que permeten un major grau d'eficiència i un millor servei pels usuaris. Perquè creiem en la importància estratègica d'aquesta infraestructura. Perquè volem contribuir a una agricultura més sostenible i respectuosa. Perquè volem el desenvolupament social i econòmic del territori. Aigües del Segarra-Garrigues. Creiem en el valor de l'aigua.